La instal·lació, que s'anomena Cavallet Blau, és un dipòsit de polièster de 10.000 litres de capacitat. Incorpora un grup de pressió per impulsar l'aigua amb la força necessària per alimentar les mànegues. Està situada a l'entrada del port i és fàcilment accessible per tot tipus d'embarcacions. Una altra mesura que ja està en funcionament al Port de Roses és el punt de captació d'aigua de mar destinada a omplir piscines, a disposició de tota la ciutadania de forma gratuïta. Per fer-ne ús, només cal comunicar amb antelació a les oficines del port el dia i l'hora en què accedirà el camió Cuba per extreure l'aigua del mar. Al Port de Roses hem posat en marxa el dipòsit del Cavallet Blau. És un dipòsit que conté 10.000 litres d'aigua i se va omplint de l'aigua de la depuradora de l'Eder, que té el Consorci de la Costa Brava, és el que el gestiona. Llavors, aquesta aigua se li fa un tractament d'hipercloració per evitar riscos sanitaris i això permet a tots els propietaris de les barques poder netejar la seva barca, que la sal sabem doncs, que és molt corrosiva, ja que no ho poden fer-ho amb aigua diguem corrent de l'aixeta pel decret de sequera. D'aquesta manera estem aprofitant una aigua que perdríem. I per altra banda, també s'ha posat a disposició aquí al Port de Roses la possibilitat gratuïta a tots els propietaris de piscines que puguin venir a carregar amb una cuba aigua salada per posar a les seves piscines, ja que el decret de sequera només per permet omplir-la la primera vegada, però després no et permet anar reomplint, però no te permetria omplir una altra vegada. I el que pensem és que, o esperem, és que la gent doncs, vagi canviant els seus motors o els seus sistemes per poder tenir piscines amb aquest tipus d'aigua. Per poder tenir aquesta aigua, per poder-la obtenir, només s'ha de trucar al Port de Roses i comunicar el dia i l'hora que vindrà la cuba a carregar l'aigua.